Èxit total de la 23a edició de la Canxet Pinxo. Nou servei de recollida de fracció vegetal porta a porta. L'estació del Camp de Tarragona tindrà un pàrquing low cost. Es convoca la tercera edició del concurs de teatre de la Pobla de Mafumet. Torna una nova edició de Cap Infant Sense Fortuny. El nou disseny del Mercat Central de Reus no agrada. Se celebra la 42a trobada d'Olèrdola. La Canxet Pinxo de Primavera 2024 ha tancat amb un espectacular èxit de participació. Els 33 establiments que han participat en aquesta 23a edició han servit més de 22.000 tapes durant les 3 setmanes que ha durat la ruta. Així doncs, la nova fórmula de fer una única edició aquest any, allargant la seva durada una setmana, ha permès incrementar el nombre de persones que han participat en la ruta i ha resultat molt profitosa per als restauradors. D'aquesta manera, es confirma l'aposta de la Cambra de Comerç i Estrella Damm per concentrar els esforços en una única edició. D'acord amb les votacions efectuades a través de la plataforma Gastronosfera per escollir la millor tapa de l'edició d'enguany, els consumidors han coronat com a guanyador el restaurant Grillats Reus BBQ i el seu ganxetaco grillat, una truita de blat de moro farcida de costella en filagarsada i caramelitzada, entre altres ingredients, i acompanyada d'un gotet de mitjaela grillada. En segona posició ha quedat el restaurant El Castell, amb una tapa amb base de guacamole farcida de tonyina marinada amb reducció de vermut de Reus, acompanyada d'avellanes. El tercer lloc se l'ha endut el Buana, amb la rústic Smart Burger, amb vedella i salsa Buana, un toc de vermut de Reus i formatge cheddar. Un altre dels èxits de l'edició única d'aquest 2024 de l'Enganxet Pinxo resulta de la històrica col·laboració amb el Banc de Sang i Teixits de l'Hospital Sant Joan de Reus. Un total de 516 persones han participat en la campanya de donació de sang i s'han aconseguit 490 donacions de sang, 26 de plasma i 20 persones registrades com a donants de mèdula òssea, fent que quasi 1.500 pacients surtin beneficiats amb aquestes donacions. L'Ajuntament de Reus, a través de la Regidoria de Medi Ambient i Sostenibilitat, posa en marxa aquesta setmana un nou sistema de recollida de les restes de poda de la fracció vegetal porta a porta, per tal de donar valor a aquest tipus de residus orgànics. El nou servei consisteix en el lliurament de sacs de recollida del tipus Big Bag, sota petició dels particulars a la regidoria, i un servei de recollida de tipus setmanal cada dilluns. Un nou servei que el que busca és donar resposta doncs a les domicilis que un parell de vegades l'any o tres vegades l'any el que fan és aquesta esporga dels petits arbustos o arbres que puguin tenir en les seves zones ajardinades de les seves vivendes. Aquestes restes de poda seran tractades amb una biotrituradora i posteriorment, sota demanda, es podran distribuir a particulars o a la mateixa corporació per a processos d'autocompostatge, per al seu aprofitament posterior o bé es derivaran a una planta de tractament. Per tant, aquest servei està pensat només per a la recollida d'esporga o d'arbres o arbustos que requereixen trituració. La fullaraca, les flors i la gespa es podran dipositar en petites quantitats als contenidors marrons orgànics, com fins ara. El servei suposarà la retirada dels carrers dels 14 contenidors de tipus banyera instal·lats a diversos punts de la ciutat, així com les 3 caixes de recollida ubicades als barris residencials d'Aigües Verds, El Pinar i Blancafort. Un sistema aquest, dirigit només als domicilis, que no permetia controlar un possible ús del sector privat de jardineria i que segurament farà augmentar les entrades a deixalleria de la fracció poda per part del sector professional. L'any passat es van recollir en aquests contenidors 646.000 quilos de restes. Les persones interessades a demanar el servei podran fer-ho via telefònica o telemàtica o presencialment. L'usuari que disposa d'aquesta zona jardinada pot fer el tràmit de forma telemàtica, pot trucar a la Regidoria de Medi Ambient, que és el 977-010-074, i aquí el que pot fer és concertar o la recollida del Big Bag o que et portin el Big Bag a casa. Per tant, és un sistema molt pensat perquè es generi la menys molèstia possible. L'aprofitament de la fracció vegetal permet estalviar recursos i millorar la qualitat dels sòls. També redueix l'entrada de residus biodegradables als dipòsits controlats i a les plantes incineradores,
evitant així problemes d'emissions de gasos, d'olors i d'ilexiviats que es generen en els dipòsits controlats i contribueix a reduir el risc d'incendis. L'Ajuntament de la Secuita està ultimant els detalls per requalificar un terreny agrícola proper a l'estació de l'AVE del Camp de Tarragona per destinar-lo com a aparcament. El consistori preveu que tingui una capacitat de 600 vehicles a un preu low cost, 5 euros al dia. L'Ajuntament destinarà 3 milions de pressupost anual en despeses i inversions per a una infraestructura fortament reclamada pel territori. S'espera que en els pròxims mesos el terreny sigui requalificat després de passar per la Comissió d'Urbanisme i obrir a curt termini un concurs públic per adjudicar l'explotació del futur aparcament. Actualment hi ha un pàrquing soterrani gestionat per l'empresa Saba amb tarifes equiparables a qualsevol estació d'AVE. Concretament, hi ha un abonament mensual a 43 euros, de 29 euros al mes per a usuaris de cap de setmana. Els alcaldes de la Secuita i Perafort, els municipis afectats, critiquen que han estat molt sols davant una reivindicació històrica i que sembla que ara podria veure's resolta. Lamenten que algunes administracions no han fet la seva feina i no han mogut fitxa en relació amb els terrenys que l'Incasol té al costat de l'estació. És habitual trobar cotxes aparcats a banda i banda de la carretera que arriba a l'estació, per evitar així el pagament dels preus del pàrquing ara existent, que els usuaris troben abusiu, i que de vegades supera l'import del bitllet de l'AVE. Aquesta massificació de cotxes, que poden estar dies aparcats, atrau a una delinqüència que sol acabar amb vidres trencats per sostreure l'interior dels vehicles. En 15 anys, de poc han servit les queixes dels usuaris, dels diferents alcaldes de Tarragona o Reus, a la pràctica poc actius, o de les seves cambres de comerç molt crítiques. Mentrestant, la connexió de l'alta velocitat ha fracassat entre Tarragona i Barcelona, amb tan sols 150 passatgers el 2019, mentre que 1 milió d'usuaris han volat a Girona. La Corriola Teatre de la Pobla de Mafumet posa en marxa la tercera edició del concurs de teatre amateur Maria del Carme Baget, que tindrà lloc entre els mesos de setembre, octubre i novembre de 2024. La companyia organitzadora, amb la col·laboració de l'Ajuntament local i de la Diputació de Tarragona, han obert el període perquè les companyies de teatre amateur del territori puguin presentar les seves propostes al certamen. Passat aquest període, els queda als organitzadors la feina de seleccionar les obres participants. I estem en fase de que es puguin presentar les seves candidatures, les seves propostes teatrals, i tenen temps fins al proper divendres, 31 de maig, si no ho dic malament. I bé, doncs un cop tinguem totes les propostes que s'hagin presentat, doncs farem una selecció, no? Que és un procés bonic però difícil, perquè aquesta és la tercera edició. Les dues edicions anteriors vam tenir unes 40 propostes a cadascuna de les edicions, i doncs triar només 6 obres doncs és un procés difícil. Una vegada representades totes les obres, un jurat expert en l'àmbit del teatre premiarà les millors propostes teatrals, així com els premis individuals a les millors actrius i actors del certamen. El públic també juga un paper fonamental, ja que durant cada espectacle podran valorar les obres amb una nota i de la mitjana en resultarà el premi al vot popular. Cal dir que pel simple fet d'estar seleccionats, les companyies rebran una dotació econòmica de 400 euros, així com el primer i segon premi amb 450 i 250 euros respectivament. El vot popular està dotat amb 150 euros més. En inicis de la tercera edició, la companyia ja pot fer una valoració de les dues primeres. I estem molt contents perquè està tenint una molt bona acceptació, doncs també el públic ho està agraint més, perquè les obres que venen al nostre teatre doncs són de més qualitat, i a més té aquest plus de que hi ha una gala d'entrega de premis, no? Al ser un concurs doncs hi ha tipus els Goya, els Oscars, no? La gent que ve a veure les 6 propostes doncs ve també a la gala d'entrega de premis a veure, ostres, la meva idea és que guanyi aquest, el millor actor sigui aquest i el millor actriu sigui aquest i tal. Des de l'organització ens asseguren que la gala d'entrega de premis del 10 de novembre tindrà algunes sorpreses i serà d'un gaire més humorístic i menys formal que les dues anteriors. El pròxim 30 de maig, el Teatre Fortuny de Reus s'omplirà amb més de 1.000 alumnes i 85 professors de 22 escoles de la ciutat, que participaran en la quarta edició de Cap Infant Sense Fortuny. Un dels objectius del projecte és donar a conèixer aquest equipament cultural als alumnes participants, alguns dels quals potser no hi han entrat mai.
Alhora, podran gaudir d'un espectacle de nova creació que prèviament els alumnes han treballat a l'aula, amb un material didàctic creat per docents de la ciutat. Un projecte de nova creació que gira al voltant de la intel·ligència artificial i la consciència mediambiental, l'invent de la doctora Lancer. En la seva quarta edició, els responsables del projecte ja poden fer una valoració de quin han estat els resultats, que li dona solidesa i continuïtat. Una evolució per una banda quantitativa, s'ha passat dels 500 participants el primer any a 1.000 participants en aquesta edició, la qual cosa ens permet afirmar, ens permet assegurar que en tot aquest període 3.500 nens i nenes de la ciutat han pogut tenir accés al Teatre Fortuny. Després de recollir la inquietud de mestres i escoles els últims anys, que trobaven a faltar espectacles que parlessin de problemàtiques actuals, va sorgir la proposta de fer un espectacle de nova creació. A vegada veiem més clar que havíem d'avançar cap a produir un espectacle de nova creació, que això ens servia doncs, per donar resposta a aquesta mancança o a aquest buit que s'anava generant entre les propostes ja existents i la realitat contemporània. L'equip artístic i tècnic està format per talent local i els assajos s'estan fent al Convent de les Arts d'Alcover, que es representarà amb nou músics en directe. Cap Infants a ser Fortuny està impulsat per la Fundació Teatre Fortuny amb la col·laboració del Consorci del mateix teatre i l'Orquestra Camerata 21. El nou disseny de l'accés al Mercat Central de Reus no agrada a tothom, ni a paradistes ni a una part de la ciutadania, que han expressat la seva insatisfacció amb la nova estètica de l'equipament comercial, amb les obres arribant a la seva recta final. Un dels elements que menys agrada és el mur amb el text Mercat Central serigrafiat, que serveix de contenció a la rampa. Davant d'aquest escenari, l'empresa municipal Reus Mobilitat i Serveis ha decidit revisar el projecte dibuixat i aportar-hi modificacions. En concret, els treballs consistiran en la substitució del mur opac adjunt a la nova rampa d'accés per un vidre transparent que farà de separació. Segons fonts del Consistori, reconeixen que han assumit aquest projecte de l'anterior mandat i que una vegada escoltada l'opinió de paradistes i ciutadania, l'adapten amb la voluntat que la reordenació compleixi l'objectiu de millorar la connectivitat i la visibilitat entre l'accés del mercat i el carrer de Sant Joan. La intervenció mantindrà tant les escales com la gran rampa construïda per a facilitar l'accés per a persones amb mobilitat reduïda. També es conservarà part del mur construït que actuarà com a respatller del nou banc encarat al carrer de Sant Joan. Les obres de reordenació de l'espai públic i de l'accés principal del Mercat Central van començar el setembre del 2023. La intervenció ha permès incorporar l'ús de terrassa exterior a la plaça elevada de nova creació, una decisió que creuen afavorirà el funcionament del mercat en un horari més ampli que en l'actualitat, com a mesura per impulsar comercialment no només el Mercat Central, sinó també la seva àrea d'influència, segons destaca l'Ajuntament de Reus. Paral·lelament, s'ha donat a conèixer que l'espai de degustació projectat dins de les obres de millora del mercat obrirà les seves portes d'aquí a poques setmanes, i l'horari serà de 9 a 21 hores de dilluns a dissabte. El municipi d'Olèrdola, amb la seva peculiar distribució, format per 5 nuclis, es reserva un cap de setmana per reunir a tots els seus veïns i veïnes a la trobada d'Olèrdola, que des de fa 42 anys se celebra al conjunt històric de Sant Miquel d'Olèrdola, al punt més alt del turó de Sant Miquel. Entre restes arqueològiques i muralles de pedra dotades del segle II abans de Crist, es permet, per una vegada a l'any, plantar una tenda i poder dormir envoltat d'història. Un seguit d'activitats omplen tot el cap de setmana, però el més important és la convivència entre els habitants dels nuclis que formen aquest municipi. S'aprofita també la trobada per entregar els Premis Roser Montaner, antic alcalde i fill il·lustre, on es premia el treball i la dedicació d'entitats o persones del municipi. Aquests premis homenatgen totes aquelles persones que treballen dia a dia pel municipi i també donen a conèixer el nostre nom i també totes aquelles entitats que el dinamitzen. I no només el dinamitzen, sinó que també el cohesionen. En aquesta edició s'ha volgut reconèixer la feina feta a l'Escola de Punteires d'Olèrdola a Enriqueta Mata, que a les portes de la jubilació ha dedicat part de la seva vida a mantenir i ensenyar aquesta tècnica. Nosaltres l'any 99 ja vam rebre el de l'Escola de Puntaires, a títol d'entitat, no? Ja fa molts anys. I ara, personalment, doncs, és molt maco, la veritat, que reconeguin la feina. I jo no les puntes no les deixo, jo el que no faré és de mestre. Però d'alumne sí que hi aniré, això no, fins que pugui jo no ho deixaré.
La Societat Sant Pere Molanta, que enguany celebra els seus 100 anys d'existència, és l'entitat que també ha rebut aquest reconeixement. Home, és un fet molt important perquè 100 anys no es fan cada dia i implica que hi ha hagut durant aquests 100 anys molta gent, presidents, presidentes, gent de la Junta que han intervingut, que han estat treballant de forma altruista per, en benefici del poble, en benefici de fer activitats culturals, lúdiques i recreatives pel poble. Per tant, crec que és molt important arribar a 100 anys. Algunes de les xifres que deixa la festa del municipi d'aquest 2024 són els 450 tiquets posats a la venda per la paella del diumenge al migdia, que es van exaurir, així com les existències en la botifarrada de dissabte al vespre i les 150 racions preparades per la sardinada de diumenge al matí. Tot un programa farcit de menjar, tradició, cultura i folklore popular que any rere any consolida encara més aquesta trobada. El regidor d'entitats i proper alcalde a partir de l'any vinent, ja que el càrrec és compartit, destaca la continuïtat en la política municipal, malgrat el canvi a l'alcaldia. Cada cop anem aprenent més. Tinc una bona professora, que és l'alcaldessa, la Fina Mascaró. Som un tàndem juntament amb tot l'equip de govern i anem a treballar el que hem vingut a fer, treballar pel municipi, no? Que és la voluntat nostra. En definitiva, una festa esperada per tots els veïns i veïnes i que serveix per cohesionar encara més un municipi que geogràficament estan separats durant tot l'any, però que reuneixen tot un cap de setmana en un espai tan emblemàtic com és el Castell d'Olèrdola.